Hola, soc Joan Borja i parlaré dels sistemes educatius dels territoris de la xarxa Vives d'universitats. Mireu, la diversitat és un dels valors identitaris de la xarxa Vives d'universitats. Aquestes 21 universitats conformen una xarxa sòlidament teixida pel compromís i la vinculació a un mateix sistema lingüístic. Però les universitats de la xarxa Vives s'adscriuen en realitat a 4 estats diferents: l'italià, el francès, l'andorrà i l'espanyol. I la diversitat administrativa comporta, lògicament, les corresponents diferències quant als models educatius. En el cas de la Universitat de Sàsser, el sistema de referència és l'italià, amb les etapes educatives següents: la istruzione preescolàstica a l'escola de la infància, educació no obligatòria entre els 3 i els 6 anys. La istruzione primària a l'escola primària, que va entre els 6 i els 11 anys. I la istruzione secundària, que es divideix en escola secundària de primo grado, entre els 11 i els 14 anys, i l'escola secundària de secondo grado, entre els 14 i els 19 anys. Aquesta escola secundària de secondo grado es pot cursar en 3 tipus d'instituts, segons l'orientació, clar: els licei, els istituti tecnici o els istituti professionali. Finalment, en la istruzione superiore, el sistema educatiu italià ofereix les opcions de la universitat, la de alta formazione artistica, musicale e coreutica, i també la dels istituti tecnici superiori. Els estudis universitaris italians solen constar de 3 cursos per a la laurea, més 2 de laurea magistrale. En el cas de la Universitat de Perpinyà, hem de referir-nos al sistema educatiu francès, amb l'estructura següent: una primera etapa d'escola maternal, facultativa, entre 3 i 6 anys, com sol ser habitual; l'escola primària, entre els 6 i els 11 anys, que és com el sistema italià, però un any menys que en els sistemes educatius andorrà, català, balear i valencià; i l'escola mitjana, els college, entre els 11 i els 15 anys, començant i acabant un any abans que la segona ensenyança del sistema educatiu andorrà o l'ESO dels sistemes educatius català, balear i valencià. Els liceus, entre els 15 i els 18 anys d'ensenyament no obligatori, consten de 3 cursos que poden tenir orientació general, tecnològica o bé professional. I, finalment, la universitat. La universitat amb una estructura que depèn de les diferents disciplines universitàries, però que sol ser, en terme mitjà, de 3 cursos de llicenciatura més 2 cursos de màster. Als 2 anys d'estudis superiors s'obté un diploma d'estudis universitaris generals i, prosseguint els estudis un any més, es pot obtenir una llicenciatura, amb un any més, un mestratge, i al final del 5è any, un magisteri o màster. Quant a la Universitat d'Andorra, cal parlar d'un context en què coexisteixen el sistema educatiu andorrà amb col·legis, centres adscrits al sistema educatiu francès i també escoles, centres adscrits al sistema educatiu espanyol. En els centres amb sistema educatiu francès o espanyol resulta preceptiva l'anomenada formació andorrana, que és la que garanteix l'estudi de la llengua catalana, única llengua oficial a l'estat andorrà, i també del medi, la història, la geografia, la cultura i les institucions d'Andorra. En el cas del sistema educatiu andorrà, les etapes són educació maternal, de 3 a 6 anys, primera ensenyança, de 6 a 12 anys, segona ensenyança, dels 12 als 16 anys, i batxillerat, de 16 a 18 anys. En la Universitat d'Andorra es pot aconseguir en 3 cursos el títol de bachelor, que és el que facilita l'accés als màsters. Els sistemes educatius valencià, català i balear són coincidents pel que fa a les etapes educatives. És a saber, l'educació infantil, que pot ser de 0 a 3 anys, o bé de 3 a 6 anys. La de 3 a 6 anys no és obligatòria, però sí, a diferència de la de 0 a 3 anys, generalitzada i gratuïta. L'educació primària, de 6 a 12 anys,
S'estructura en 3 cicles: el cicle inicial, primer i segon, el cicle mitjà, tercer i quart, i el cicle superior, cinquè i sisè. L'educació secundària obligatòria, coneguda popularment com l'ESO, entre els 12 i els 16 anys. I el batxillerat entre 16 i 18 anys, que pot ser en 4 modalitats: arts, ciències i tecnologia, humanitats i ciències socials. En haver cursat el segon curs de batxillerat, l'alumnat valencià, balear i català ha de fer la prova d'accés a la universitat, PAU, per a cursar els estudis universitaris, si és el cas. I l'elecció de titulació depèn de la nota que s'hi obté en la PAU. Es pot dir, per tant, és una broma, que per a la vida universitària la PAU és el camí. Siga com vulga, ja en la universitat, els graus solen ser de 4 cursos acadèmics, 240 crèdits, que donen pas als estudis de màster, 1 o 2 cursos, entre 60 o 120 crèdits més. I en última instància, ja per als valents, els estudis encarats a la investigació de doctorat. Són l'excepció als 4 cursos alguns graus, com ara arquitectura, odontologia, veterinària o farmàcia, que consten de 5 cursos, o medicina, que són 6 cursos. Diversitat, per tant, diversitat d'universitats, de contextos, d'administracions i de sistemes educatius, sempre dins d'un mateix espai europeu d'educació superior. La diversitat. La diversitat és, efectivament, un valor identitari de la Mediterrània occidental i d'Europa. Un valor representat per la xarxa Vives d'universitats. Educació en la diversitat.